Bon dia, som a una nova edició d'Ona de Balears, concretament la part d'anàlisi. Avui ens acompanya el professor de la Universitat de les Illes Balears i jurista Antoni Llebrés, a qui ja saludem. Antoni Llebrés, fuster, molt benvingut. Gràcies i molt bon dia. En primer lloc, volem proposar-te una sèrie de qüestions per analitzar. La primera de totes, de candent actualitat, tant a les Illes Balears com a Catalunya, i és aquesta judicialització de l'ensenyament del català o del castellà, l'ensenyament dels idiomes, a l'escola. Perquè hem arribat fins aquí, és bo que hem arribat fins aquí, i quina és la sortida més sàpiga o més intel·ligent que podríem aconseguir? És una pregunta difícil de respondre de forma sintètica, sí. Però hem arribat fins aquí bàsicament per la involució que suposa la sentència de l'Estatut de Catalunya del Tribunal Constitucional de l'any 2010, en què obre la porta a través de la proclamació de que el castellà no pot ser exclòs com a llengua vehicular de l'ensenyament, a tota una sèrie d'iniciatives per part de grups que estan en contra del model lingüístic educatiu català, estan parlant estrictament del Principat, que han judicialitzat primer en casos individualitzats que afectaven centres concrets i ara recentment, com se sap, com és conegut, a tot el sistema educatiu, recolzant-se en un activisme judicial per part de la jurisdicció contenciosa administrativa i especialment del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que configura un context hostil cap al manteniment d'aquest model educatiu en aquests moments i de cara al futur. I la resposta en forma de reforma de la legislació vigent, que tant se va provar aquí a les Illes Balears com s'està fent a Catalunya, és la millor sortida, és la sortida, és la resposta a aquesta qüestió? A dir, respostes n'hi ha moltes, hi hauria un gran ventall de respostes que anirien des de la insubmissió, si se té voluntat política de desobeir i prou musculatura per fer-ho, per enfrontar-se de qualque manera en el sistema judicial i a l'estat en caràcter general, fins a tot un seguit de propostes que poden passar, jo crec que de forma necessària, per una modificació de la normativa lingüística a l'escola, que podríem donar sortida, podríem permetre desencallar la situació. En concret, a les Illes Balears, amb la llei d'educació que se va aprovar en el Parlament fa només tres mesos, el mes de febrer, no? S'intenta donar continuïtat al model lingüístic que ha estat funcionant des de 25 anys, sí. Des del final de la dècada dels 90, a través del decret de mínims, de la cobertura que li donava el decret de mínims, a partir d'ara en rang de llei, però amb unes directrius que són bàsicament les mateixes, per tant, el projecte de la majoria parlamentària que va aprovar aquesta llei i del govern que l'impulsava a donar continuïtat en aquest model lingüístic. I en el cas català és per sortir d'espai una mica d'aquest requeriment per part del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, d'aquesta sentència recent, relativament, de desembre de 2020, que ara se troba en procés d'execució, en fase d'execució. S'haurà de veure si les mesures que en aquest moment s'estan implementant són suficients com perquè el TCJ de Catalunya consideri que efectivament l'execució està donant en els termes que ell se va manifestar en aquella sentència de desembre de 2020. Cal dir, com a punt crític, que abans esmentava un cert activisme judicial, sí. Perquè la jurisdicció contenciosa administrativa ha anat més lluny fins i tot de lo que és la pròpia jurisprudència del Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional lo que ha dit i ha reiterat és que no pot tenir el català la condició de llengua vehicular en caràcter exclusiu, perquè de l'oficialitat del castellà se'n deriva necessàriament, això és discutible, però aquesta jurisprudència constitucional necessàriament la seva condició de vehicular, no se pot excloure el castellà,
però també és cert que el tribunal en cap cas ha afirmat que això passi necessàriament perquè el castellà sigui una llengua utilitzada materialment a tots els centres educatius, a tots els nivells i per a tots els alumnes del sistema educatiu de Catalunya. I una cosa és que una llengua sigui vehicular i una altra cosa és que ho hagi de ser en un percentatge predeterminat en caràcter universal. Però són dues qüestions diferents. Aleshores, la jurisprudència contenciosa administrativa, la TCJ, ha anat més lluny d'això, perquè sí que s'ha subrogat en separació de les autoritats educatives, ha assumit un paper que és propi de legislador i ha decidit que la manera de concretar aquesta jurisprudència constitucional es crea un 25% en caràcter universal per totes les escoles, amb aquest percentatge. No ja, per tant, en el nivell de centre, de l'alumne, d'aquella família que recorria durant aquesta dècada, ha hagut un reguitzell de dotzenes de casos individualitzats, però clar, el Principat de Catalunya ha 5.000, al voltant de 5.000 centres educatius, va? Sinó que ha decidit en aquesta sentència de desembre de 2020 que això s'hagi de fer en caràcter universal. Això era tot el qüestionable. Toni, ja veig, canviant de qüestió, hi ha una altra notícia que, diguem-ne, en termes jurídics i polítics, que ha sorprès o que crida l'atenció, que és aquesta decisió del Tribunal Suprem de revisar els indults en els líders independentistes que van ser indultats per govern espanyol en el seu moment. És habitual aquest tipus de revisió d'una decisió que ja està feta? Fins a quin punt té aquest punt d'activisme polític? En té molt, perquè aquest tipus de revisions o revocacions o anul·lacions de resolucions judicials preses per altres instàncies forma part del que és un normal funcionament de l'administració de justícia. Però és que en aquest cas ha estat la mateixa sala que ha acceptat un recurs de reforma i ha variat la seva pròpia posició. Per què? Perquè té una conformació, una composició diferent de la que teníem només fa un parell de mesos. Perquè recordem que la primera resolució d'aquesta sala, que va ser rebutjar la legitimitat de partits polítics i particulars per recórrer en contra de la concessió dels indults, va ser el dia 22 de febrer. Sí, sí. I el dia 24 de maig ha fallat en un sentit radicalment diferent, diametralment oposat. Això, evidentment, no és habitual i forma part de l'activisme judicial. I té recorregut aquesta qüestió? És a dir, suposaria, si efectivament això se confirma, un canvi en el que és la jurisprudència normal del Tribunal Suprem en aquesta matèria, i és que no hi ha legitimació per recórrer en contra dels indults. Això per un costat. Segona qüestió, que això se rectifiqui, és a dir, que canviï la jurisprudència amb aquest tema i a partir d'ara qualsevol estigui legitimat per recórrer contra la concessió d'un indult, tingui cap tipus de relació amb el procediment penal del qual va derivar una condena que va ser indultada, és una segona qüestió, i és entrar en el fons de la qüestió. És a dir, perquè un indult és una mesura, és una decisió discrecional per part de l'executiu. Sí. Tant l'únic que diu la llei de l'indult, que és una llei, recordo molt, de 1870, és que s'ha de donar per motius de justícia, equitat o utilitat pública. Són els tres motius que estableix la llei, no? Per tant, no hi ha un procediment reglat. L'executiu té discrecionalitat per concedir l'indult en base en aquests criteris, no? Fins ara, només s'han revocat, a l'hora de memòria, però com a mínim conegudes, dues concessions d'indult, i no ha estat per motius de fons. És a dir, no s'ha entrat en la motivació que podia tenir l'OM per indultar, sinó que han estat qüestions bàsicament de procediment. Una va ser el cas d'Alfredo Sáenz, vicepresident del Banc de Santander, perquè el govern el va indultar no només de la pena que tenia, sinó que li va cancel·lar tots els antecedents penals perquè pogués continuar fent exercir les funcions de banquer, no? I que no tingués una condena, tingués una condena amb antecedents per un delicte dolós. No? I el segon cas va ser el cas conegut com el cas del kamikaze, el cas d'un conductor suïcida que va matar una persona en el País Valencià,
i que se va indultar en aquest camp i casa i en el procediment no s'havia donat trellat o no s'havia donat audiència a la família de la víctima. Uh-huh. No se va entrar en els fons, per tant, això jo crec que és una cosa diferent en el tema de la legitimació, crec que seria un escàndol. Uh-huh. Darrera qüestió, com tu ja he entrat uh-huh. més en l'àmbit de l'opinió més que de l'anàlisi, uh-huh. però clar, aquestes dues qüestions que hem parlat, però també moltes relacionades amb les decisions per combatre la pandèmia, etc., creen un ambient en què hi ha gent, com a mínim, hi ha una part de la opinió pública que considera uh-huh. que els jutges acaben decidint sobre uh-huh. moltes qüestions, acaben tenint la darrera paraula sobre moltes qüestions en què segurament, parlant de la pandèmia, segurament en sap més un metge que un jutge, no? No sé. Efectivament, això és així. I això passa especialment en la jurisdicció contenciosa administrativa, que és on se revisen, via de recurs, determinades decisions de les administracions públiques, evidentment de naturalesa o de contingut polític. I això ha passat, com molt bé dius, en el tema de la pandèmia, determinades mesures, en què efectivament s'ha produït aquest activisme per part de magistrats que operaven pràcticament com epidemiòlegs, perdó. O per exemple, en el cas mateix que estàvem esmentant abans de sort de la llengua de l'educació, on pràcticament s'han investit de pedagogs, efectivament. És així. Bàsicament és la jurisdicció contenciosa administrativa. Però també ho hem vist, per exemple, en la revisió de determinades decisions de caràcter urbanístic, uh-huh. per part de l'Ajuntament de Palma mateix, en el que fa referència, per exemple, a la prohibició de lloguer vacacional als edificis plurifamiliars, etc. Antoni Llorés, ha estat un plaer, moltíssimes gràcies. Una edició més d'aquest Ona de Balears, en aquest cas específic sobre anàlisis. Gràcies. Gràcies.